ciutat del Far, ens hem mirat aquella garba d'illes on mostraven carena les galeres que els calafats espalmaven de sec. Ja fa molts anys que no arriben les naus del lleó alat i que a les platges blanques prenen el sol uns altres visitants. Però aquest matí estaven tots dos sols i només tu et capbussaves a l'aigua, només a espalmada amb crema solar. Com ara sols, davallem del castell mentre el sol cau sobre la nostra platja i tot és tan igual al que fan altres viatgers que atraquen aquest port, des d'on veiem la plaça i les drassans. I tot és tan nou, però, com el cos nu que ix del mar i mira enllà i em diu el viatge tot just